Francisco Galeana Gisbert. Va néixer en Ontinyent, l'any 1930. Tota la vida. M'abuelo, mon pare, jo i els meus fills tots no tenen. Mon pare és que va morir son pare molt jove. Volia estudiar metge, però no tenia diners amb mare. Tots ells anaven a València. I, bueno, així va estudiar música. I a València tocava el piano en els bars, cafeteries, i li pagaven el cafè i algo. En els cines, que tots eren muts, sobretot en el Grau, pues ell tocava algo de música i tenia que fer diners per pagar-se la carrera, perquè sa mare no en tenia. I en València feia ell pues totes aquestes coses. De la meva infància me'n recordo d'una cosa, que és el que m'han contat, que vaig estar molt malalt, que mon pare, el metge, pensava que em moria. I ahí tinc la foto, aquesta foto que n'hi ha de xicotet, la mare d'ell i a Rafael. Jo el vaig a donar-li millar, a veure si... I va començar a tornar-me millar. I ja, 91 anys que tinc, i estic vivint. Mon pare ja creia que el fill moria ja, que no tenia res a fer. Pues mira, pues no vaig morir i he aguantat fins ara. De la Guerra Civil la vaig viure, jo tenia 6 anys. Tenia jo una caseta per ir per Santana i dic, 2 cases no, o esta del poble o la caseta. I em vaig dir, a veure, jo em vaig a la caseta, però així tinc la consulta i tinc això. Total, va dir que vivíem a casa i nosaltres em vam anar a viure a la caseta i allí vaig passar la guerra a la caseta. Passàvem pel col·legi de franciscans, que era un hospital, perquè havia algú mort. Entonces, quan passem per allí, corríem, però no passàvem per davant de la casa dels morts. Jo volia perquè mon pare, quan vaig acabar el batxiller, em va donar diners, i dels diners matricula de lo que vull dir i on vull ir. O sigui, si no podem en València, no havia facultat, total, jo ho tenia ja pensat, i vaig anar a València i vaig matricular de medicina i allà vaig estar. Havia dos que deien 2 dones. És que Espanya entonces estava molt atrasada, Espanya era la postguerra i era altra cosa. I vaig ser metge d'empresa en les fàbriques tèxtils. I en una, Paduana, era jo metge d'allí. Eixe és el que anava per matí i entonces anàvem tots els dies, i reconeixement, vacunes. Els metges, sobretot en els pobles, recibien regals tots els anys, o per un sant, o per després d'una visita a un fill o a la dona, fent regals. Entonces això era tindre teua consulta en ta casa. Això era costum entonces. Però almenys no ho entenent. Jo no vaig estar en aquest sentit, en cap de puesto. A mi la música m'agrada sempre. Mon pare era metge i músic. M'agrada la música, però no sé tocar. De tocar instruments no sé res. Bueno, aquesta m'agrada molt. I a mon pare també li agradava, però tampoc podia eixir. Me'n recordo que mon pare una volta, eixint unes carrosses, tirant jocs, li tenien puesto ja preparat, això per ell, però sempre tenia molta feina. La veritat és que tenia molta feina.